Que la nostra opció, la de la militància, la de la lluita contra les injustícies, la de la denúncia permanent, la de la resistència als embats, el dolor que ens causen els que ens volen mal, corrien el risc de tornar-nos agres, d'agreujar els rictus, d'enrarir-nos el caràcter. Però hi ha també la nostra resistència que ens converteixin en persones que no volem ser. Hi ha també les nostres alternatives, els nostres somnis, les nostres utopies, les nostres petites victòries i, sobretot, hi ha les persones que, com vosaltres, porten un nou món dins del seu cor. D'entre tota la gent que lluita n'hi ha amb la que no dubtaries mai de res i per res. Aquests sou vosaltres. Gent determinada, convençuda, incorruptible, generosa. Per això és un orgull militar endavant. I per això he volgut fer-me un espai en una assemblea a la que no puc assistir. No pretenc robar massa temps a l'acte polític. Les assemblees nacionals són imprescindibles per seguir avançant i requereixen de tota la nostra entrega i atenció. I l'acte polític final és un bon moment de síntesi, de presa de consciència dels acords i compromisos, de fer balanç dels debats, de reconeixements i de relligar tot el que ja hem aportat durant el cap de setmana. Però sí que us vull donar escalf, força i ànims per seguir fent gran aquesta organització. Sí que us vull demanar que em deixeu dir-vos que Endavant és una de les eines més útils d'intervenció política en uns països catalans amb molts reptes. La persistència en l'articulació política del conjunt del país, que faci realitat, que perseveri de forma tossuda en la seva construcció. Una construcció que sigui real, que vagi més enllà de la mera voluntat, que demostri que és en aquest marc i només en aquest marc que es poden obrir totes les possibilitats de canvi real i radical. L'aposta feminista indestriable, la capacitat per fer propostes que consoliden la construcció de la unitat popular són, entre d'altres, les nostres principals ensenyes i han de continuar sent la nostra brúixola. Corren temps estranys, però poden ser també temps de canvis, i és de moments així d'on sempre n'han sortit les veritables transformacions. La persecució política a l'independentisme, que coneixem tan bé, ara pren noves formes i abasta nous espais. I no podem ni hem d'oblidar a cap de les persones represaliades. A cap. Per això vull enviar una abraçada especial a totes les companyes que en un moment o altre heu sofert la repressió. Són tants casos i tantes persones que no em vull oblidar cap. Però deixeu que enviï un record especial a les companyes del País Valencià, a les antifeixistes finalment absoltes, i a la Paula i el Santi, que heu estat citats darrerament. La resta no és que sigui cap oblit, és que sou i som totes alhora. I allò de si ens toquen a una, ens toquen a totes, nosaltres ho convertim en realitat. A nosaltres ens han parit filles del bàndol dels vençuts i sabem que la construcció d'un país que faci dignes les persones és lluitar contra tot el que significa el bàndol dels vencedors. I sabem que no és senzill, que nosaltres, com les kurdes, pocs amics més tenim a banda de les muntanyes. Però mentre hi hagi organitzacions com Endavant i persones disposades a treballar-hi, hi ha esperança. Per això és important fer créixer l'organització i enfortir-la. Deixeu-me també donar les gràcies sinceres a totes les companyes de l'executiva per la feina invisible i tenaç i per la preparació d'aquesta Assemblea Nacional. Una abraçada ben forta i fins ben aviat. Gràcies per ser-hi. Intervendrán Lluc Gallà, organitzador comarcal de Mallorca, y Aquiles Rubio, organitzador comarcal de l'Alacantí.
cada paraula dita cada setmana és un gram i un quilo d'energia per a tornar a les nostres cases, al sud, a Alacant, plens de força i de ganes per continuar treballant, per continuar construint este país, per construir i donar alternatives a la nostra classe. El 2008 ja apuntàvem que la crisi no era puntual ni conjuntural i que responia al propi funcionament del sistema capitalista. 10 anys després afirmem que la crisi ha estat el mecanisme pel qual s'han imposat noves condicions socials i laborals més agressives a la classe treballadora. Unes noves condicions que han vingut per a quedar-se, que no se n'aniran i que afecten en major mesura i especialment les dones treballadores. Escletxa salarial, precarització, privatització, violències, control migratori, racisme. Els projectes polítics que pretenen un retorn a l'estat del benestar estan destinats al fracàs. No hi ha res ja a redistribuir. Només un projecte que es plantegi la superació del capitalisme, la reapropiació dels drets, la recuperació de les sobiranies, el projecte polític d'Endavant i de l'esquerra independentista té la capacitat d'aportar un futur d'esperança a les dones treballadores, a les classes populars i al mateix planeta. El fraccionament de la nació dels Països Catalans per part de l'Estat i després de 40 anys de restauració borbònica i el forçament de les institucions autonòmiques, el projecte polític de la nació completa es troba en grans dificultats. Malgrat les dificultats, el nostre compromís amb l'alliberament nacional dels Països Catalans complets és irrenunciable, per recuperar la sobirania i posar-la al servei de les classes populars, i especialment a les dones. Els Països Catalans són el projecte nacional que l'oligarquia i el reformisme no poden assumir. És un verdader projecte revolucionari. L'estat espanyol ha experimentat una crisi de règim en el darrer cicle. Una crisi derivada de la corrupció sistèmica que emana del sistema capitalista i de la construcció del mateix estat espanyol, hereu del franquisme, i també l'afebliment del bipartidisme com a construcció bàsica d'aquest estat. També a conseqüència del sorgiment dels nous partits polítics i de les experiències populars com el 15M i de diverses lluites, el conjunt de l'Estat, lluites laborals, la lluita feminista. Però el règim ha tancat la crisi, per dalt, com sempre, reforçant el seu caràcter autoritari i irreformable. L'Estat ha reforçat el seu caràcter de sistema contrari als interessos de la classe treballadora, a les llibertats polítiques del nostre poble i als drets de les dones. I a part, aquest tancament per dalt de l'Estat ha permès mostrar la seva cara més repressiva i contrària a les voluntats democràtiques del conjunt dels pobles. Les autonomies han mort, no només aquí amb el 155, també al País Valencià i a les Illes. El procés de recentralització ha visualitzat el projecte polític espanyol. 155 per a totes, 155 permanent. Al País Valencià, a través de les limitacions pressupostàries, a través de la intervenció econòmica del Ministeri, del FLA, del límit constitucional del 3% o de les pròrrogues dels pressupostos generals i, finalment, amb diverses sentències que anul·laven algunes de les lleis autonòmiques, especialment la de l'accés universal a la salut. Aquest és el panorama i el dibuix que ens planteja l'estat espanyol. Cap redistribució territorial. Ja no és possible, dins de l'estat espanyol, aquesta redistribució territorial dels poders, de les forces autonòmiques. Per tant, l'única alternativa possible, igual que per al capitalisme, és l'alternativa de la construcció nacional. És l'alternativa d'un projecte que tinga en el marc dels països catalans el seu encaix i la seva vertebració. Els tripartits progressistes o de progrés al País Valencià i a les Illes s'han demostrat fracassats. No és possible reformar
o seguir articulant una alternativa dins d'un estat de les autonomies que s'ha donat ja per finiquitat. Per tant, insistir, reincidir en aquestes dinàmiques neoautonomistes sobre el finançament o sobre aprofundir en legalismes i en institucions ja no té sentit, no té cap sentit. L'única alternativa possible que ens planteja el capitalisme és el de la independència i el de la construcció nacional. El maig de 2015, tant en el País Valencià com a les Illes Balears, se va rompre el govern permanent del Partit Popular. Però en cap moment s'ha romput la seva hegemonia, ni en el País Valencià ni a Mallorca. Una hegemonia que van construir damunt el règim franquista, que van construir en base a la transacció i la restauració borbònica. Una hegemonia que van construir amb el caciquisme, en l'autoritat franquistes i també en la nova indústria turística i en la burgesia valenciana. Els nous pactes progressistes que han nascut en el País Valencià i en el conjunt de les Illes Balears, a part de vendre-nos aquest retorn en l'autonomisme i assumir nous reptes autonòmics en base a la negociació amb l'Estat i que, com ha explicat Naquiles, se mostra infructuant, també ens ha venut una nova alimentació de les engrunes que ens distribueix per part de l'Estat. Ha acabat també la socialdemocràcia, aquella que repartia les engrunes entre el conjunt de la classe treballadora, les engrunes que deixava el sistema capitalista per alimentar el poble treballador. Això s'ha llevat, perquè ara ens intenten vendre que a part d'aquestes engrunes s'han de repartir també encara més amb el capital i finalment, si queda alguna cosa, serà per la nostra classe. S'ha llevat. Necessitem construcció nacional i necessitem construir un poder popular que faci front a l'autonomisme, a l'estat espanyol i en el sistema capitalista patriarcal. Necessitem sobiranies, drets i autodeterminació. Sobiranies, drets i autodeterminació pel nostre poble, per la nostra classe i per les dones treballadores. Visca la terra! Ara intervindran Paula Morell i Ada Oste, membres de l'Executiva Nacional d'Endavant. Bon dia, companyes. Aprofito aquest espai per enviar una forta abraçada a l'Anna, una persona que hem trobat a faltar aquest cap de setmana i que estic convençuda que amb la seva determinació i el seu exemple ens omple totes de coratge i d'energia per seguir la lluita endavant. Anna, una abraçada molt gran des de l'Assemblea Nacional d'Endavant. Com bé deien les companyes, l'estat de les autonomies s'ha acabat i la normalització dels efectes de la crisi és el que ens toca viure. I això és el que nosaltres no permetrem, perquè sabem que la construcció dels països catalans feministes i socialistes no està al tocar. Demà no tindrem la victòria, però això no ens fa enrere. Això fa que encara agafem més forces i que sapiguem que l'únic camí que ens queda és el de la construcció de la unitat popular,
dia a dia, carrer a carrer, ciutat a ciutat i poble a poble arreu dels països catalans. Perquè sabem i som conscients que no només bastint estratègies institucionals n'hi ha prou. Fa falta molt més, fa falta anar més enllà, que és el que portem fent fa molt de temps i ara toca apretar més que mai. Toca organitzar-nos, organitzar-nos i organitzar-nos. Perquè sabem i hem vist que només el poble organitzat podem defensar els nostres drets i les nostres llibertats. Perquè veiem que en els últims anys les grans victòries només s'han produït quan el poble estàvem organitzades als carrers o als llocs de treball. Exemples com, per exemple, les companyes de les Illes Balears que van defensar els atacs que patia el català en els centres escolars i que gràcies a la seva tenacitat i lluita diària, amb la paralització de classes i mobilitzacions als carrers, van aconseguir parar totes les lleis que anaven en contra del català a les escoles. Com, per exemple, les companyes del País Valencià, que van respondre als atacs feixistes del 9 d'octubre amb una gran mobilització i van aconseguir que s'imputés als feixistes que van agredir a companyes nostres al finalitzar la manifestació. Com, per exemple, com el moviment feminista va aturar la reforma de la llei de l'avortament que encara minvava més i més els drets que tenim sobre el nostre propi cos. Aquestes victòries i moltes altres victòries que dia a dia, lluita a lluita, es van produint arreu dels països catalans. Com per exemple les Kellys, els estibadors i les estibadores, les veïnes del Cabanyal, els temporers i les temporeres de l'Ebre, el CDR, les veïnes organitzades contra la privatització de l'Hospital d'Alzira, les companyes de la PAICAM, de la PA, les companyes de Mallorca que denuncien diàriament com la turistificació de Mallorca i de les Illes està acabant amb el seu territori i com l'està agredint. Les companyes de Titanlux, de les Càrnies, de les portuàries, perquè ara més que mai la lluita és imprescindible, perquè ara més que mai l'unitat popular és el camí. I és que l'unitat popular és el conjunt de forces al voltant d'un programa polític. Programa on pensem que el feminisme de classe no ha de ser el punt 4 o el punt 5, sinó que ha de ser central, fonamental de forma transversal en tot allò que ens plantegem si volem bastir una alternativa real. Perquè les dones treballadores no som un col·lectiu, no som una part, som el poble i som la majoria. I totes aquelles conquestes que millorin les nostres condicions materials de vida són extrapolables a la resta de la classe treballadora. N'estem fartes de mesures simbòliques, de diades folclòriques i de reconeixements que no vagin acompanyat de canvis reals en l'estructura econòmica, en el nostre dia a dia. Sabem que totes aquelles lleis que es fan sense tenir-nos en compte ens van a la contra i ens empobreixen. Alguns exemples en són l'última reforma laboral, la reforma de les pensions, l'incompliment de la llei de dependència, les retallades en serveis públics i un llarg etcètera. I tampoc seran lleis, com acabarem amb la violència masclista que patim com a dones en tots els àmbits de les nostres vides. Cal atacar l'arrel del problema, cal atacar la desigualtat sexista. Ja no en tenim prou en manifestar-nos. Aquest 8 de març caminarem cap a una vaga general feminista als països catalans, pel repartiment dels treballs i de la riquesa, per posar en el centre les necessitats de les persones i no dels mercats, per construir uns països catalans on valgui la pena viure. I després d'aquesta Assemblea Nacional se'n gira feina i sortim amb un objectiu clar, la de treballar i construir la primera jornada feminista dels països catalans. Visca la lluita feminista i visca els països catalans socialistes i feministes. Per últim, donem pas a Isabel Vallet, organitzadora nacional d'Endavant.
dia. Moltes gràcies a totes i a tots per assistir a l'acte. Moltes gràcies a la premsa per interessar-se per l'acte. Abans fèiem broma abans de començar. Recordàvem quan fèiem les assemblees nacionals en llocs sense calefacció, amb unes cadires plegables i amb prou feines sortien fotografiades i sembla que ara tenim molta premsa que s'interessa. Això vol dir que alguna cosa està canviant. Bé, com deia, primer que res agrair a la militància que heu estat aquests 2 dies al peu del canó, que heu treballat fa molt temps, fa molts mesos, de valent per fer que l'Assemblea Nacional fora una realitat i per participar de manera sana, de manera constructiva en els debats que s'han donat a l'Assemblea Nacional, per la vostra generositat, per la vostra tenacitat, en definitiva, per el vostre compromís amb aquesta organització. Corrent temps estranys, deia abans l'Anna en l'àudio, i és que si bé nosaltres fa molt temps que coneixem la repressió, si fa molt temps que les persones organitzades políticament saben què és patir la repressió, aquesta voluntat i aquesta involució en termes de drets i llibertats a l'estat espanyol ara és més que mai una realitat. Reus, precisament, és una de les ciutats més colpejades recentment en temes repressius, amb un mecànic imputat, amb la situació dels bombers, amb molta altra gent imputada. I en definitiva per la seva lluita política. Nosaltres entenem que aquí no hi ha represaliades de primera i represaliades de segona i situem al mateix nivell de les persones represaliades per l'1 d'octubre a totes les companyes que s'han deixat la pell i han lluitat contra el feixisme, a les que ho han fet amb les vagues generals, a les que ho fan des dels seus llocs de treball, a les que ho fan per la defensa del seu propi cos, a les que ho han fet en la defensa del català, en definitiva, a totes aquelles persones que fa anys que s'estan deixant la pell lluitant per una societat millor. Per a nosaltres no hi ha represaliades de primera i represaliades de segona quan es tracta de lluitar per la llibertat i per la transformació social i contra el patriarcat al nostre poble. Sabem qui tenim al davant, no anem a ser ingenues. Qui tenim al davant és un estat, l'estat francès, i un altre estat que és una autèntica maquinària, l'estat espanyol, que és una maquinària que ha servit precisament per a normalitzar aquests efectes de la crisi, com parlaven abans les companyes, que és una eina absolutament precisa de l'aplicació del patriarcat, una eina que insisteix en revelar la doble explotació que patim les dones, un aparell que no dubta en usar tot el que té, judicial, repressiu, de control ideològic, de disciplinació ideològica des de l'esquerra espanyola fins a la dreta més reaccionària espanyola. Per tant, sabem qui tenim al davant, però també sabem que quan ens organitzem, que quan apuntem al poder, als bancs, a les grans empreses, a les oligarquies, als que més tenen, als que ens exploten, s'avança. Sabem que quan defensem les nostres reivindicacions per la represa de drets socials, per la conquesta de drets socials, s'avança. Sabem que quan es desobeeix i ens organitzem, s'avança. Sabem que des de l'eliminació del requisit lingüístic, la casella del català, el decret de plurilingüisme, quan ens organitzem i desobeïm, s'avança. Això hem de tenir clar, que quan ens organitzem i desobeïm, s'avança. I en el dret a l'autodeterminació dels països catalans, o ens organitzem i desobeïm o no s'avançarà. I en aquest sentit hem de tindre clar que el principi, el dret a l'autodeterminació, pot suposar, ha suposat durant la història, la capacitat realment de canviar les relacions de dominació de les elits pròpies i forànies cap a la classe treballadora, cap a les dones i cap als pobles. Si volem que així siga, hem de tindre precisament clar això, que caldrà que ens organitzem i que caldrà que desobeïm, perquè el missatge que volem llançar en primer terme és el principi, el dret a l'autodeterminació dels països catalans no és un dret que pensem negociar, no és un dret negociable. Deia Paula que no guanyarem demà, i és que no guanyarem demà, però això no justifica
passes enrere, i això sobretot no justifica continuar fent el que s'està fent. Nosaltres entenem que cal ja d'una vegada trencar amb el processisme de manera clara, que cal d'una vegada trencar amb el regeneracionisme autonòmic de manera clara, que cal trencar amb els projectes federalistes i que encara ara segueixen ofrenant glòries a Espanya de manera clara, que només passa l'alternativa per construir precisament un projecte popular. Només passa per anar a buscar aquells espais organitzats que són capaços d'articular un moviment popular de ruptura, capaç d'enfrontar-se a l'Estat. I això només ho podrem fer les classes populars perquè les oligarquies i perquè sobretot la burgesia s'ha demostrat una, jo diria, classe inútil per fer-nos avançar amb el trencament amb l'estat espanyol. Això no és un plantejament circumscrit a la comunitat autònoma catalana, perquè si hem de tenir clar una cosa, jo crec que nosaltres com a organització i altres organitzacions de l'esquerra independentista crec que també ho tenen clar, només serem capaços de fer fracassar la reforma autonòmica a l'estat espanyol si som capaces al mateix temps de construir un projecte nacional, polític, d'alliberament de classe i de gènere als països catalans. Els països catalans no són un projecte històric o de passat, els països catalans són el projecte polític que pot fer fracassar aquesta regeneració espanyola, que pot fer fracassar aquest tancament espanyol sota el principi de la indivisibilitat territorial espanyola. Els països catalans avui més que mai són un projecte viu, un projecte per al qual hem de treballar, el projecte que farà trontollar aquesta regeneració espanyola. I és que un poble, tenim-ho clar també, no és digne si no és digna la gent que hi viu, si no té una vida digna. És per això que en aquesta Assemblea Nacional ens hem posat com a objectiu seguir treballant o contribuir amb la nostra feina militant a la recuperació de drets i a la construcció de les sobiranies, a la construcció de la sobirania. I nosaltres entenem aquesta recuperació de drets i aquesta construcció de la sobirania com a passes imprescindibles, com a passes necessàries, que caminen en una lògica molt clara de recuperació de la propietat privada, de superació de la propietat privada, de superació dels processos d'explotació, que aposten per una distribució universal i, per tant, per a afirmar una cosa ben simple, però que el capitalisme ens nega dia darrere de dia, que és que totes les persones tenim dret a existir i a tindre una vida digna pel propi fet de ser persones, una cosa que nega el capitalisme dia a dia. El projecte de sobiranies veu d'aquesta voluntat de que totes i tots participem en el control dels recursos dels quals ens reapropiem, que orientem també aquests projectes al bé comú i que nosaltres concebem, com he dit abans, la recuperació de drets i la construcció de les sobiranies com un camí que ens ha de permetre la reapropiació dels mitjans de producció i el control popular dels mitjans de producció com a dos eines imprescindibles per a construir una societat on valga la pena viure. Clar, hem de dir que en aquest sentit també hi ha una reflexió imprescindible, que és on queda en la nostra acció política l'aposta institucional. I crec que en aquesta assemblea hem fet una passa precisament decidida per reorientar l'acció institucional i fer de l'acció institucional els pròxims anys una acció decidida a la construcció del municipalisme i una acció que bàsicament baixa en la línia de recuperació de drets i de construcció de les sobiranies amb una lògica molt clara, que és la que deia abans, sabent que la lluita institucional és només una de les apostes que ha de gravitar dins d'una concepció molt més complexa i molt més polièdrica i popular de la realitat. En aquest sentit, òbviament, els objectius que ens hem imposat, la construcció d'un programa, contribuir a la construcció d'un programa d'unitat popular, situar el feminisme al centre de la nostra acció política, contribuir en la nostra acció política a generar espais de contrapoder popular, a construir els països catalans, a lluitar per la recuperació de drets,
a, en definitiva, també lluitar i plantar cara al feixisme. Són objectius absolutament ambiciosos i són objectius que no farem nosaltres soles com a organització. Són objectius que necessitem treballar conjuntament amb les altres organitzacions de l'esquerra independentista i de l'esquerra anticapitalista. Són objectius que hem de coordinar en el marc de les eines que ja existeixen a l'esquerra independentista, com és la taula de l'esquerra independentista, i per això la nostra aposta decidida per generar espais, per enfortir espais de coordinació que ja existeixen. I hem de tindre claríssim també que la crítica que fem a l'aposta institucional no la fem en el sentit de dir la lluita institucional no val de res. El que estem dient és la lluita institucional és un complement de l'acció política del nostre moviment, és un complement que s'ha de, d'alguna manera, coordinar, que d'alguna manera s'ha de subordinar a una acció política, com deia, global, perquè el dia que considerem com a moviment que les organitzacions polítiques que tenen el seu centre de gravetat polític fora de les institucions no són necessàries, el dia que considerem que tindre el centre de gravetat polític fora de les institucions no és necessari, aquell dia estarem derrotades com a moviment. I ara ens toca una reflexió més interna, és la que hem fet aquests dies en l'Assemblea Nacional, és la que entenem que ha d'orientar la feina política de la militància d'endavant, és la que parteix des d'una autocrítica necessària, la que afronta el treball als espais unitaris i als espais a les organitzacions polítiques i també a les institucions des de la humilitat, des de la vocació, d'alguna manera, sempre d'aprendre i d'aportar el millor de nosaltres mateixes. És aquella militància que considera que la formació és una eina imprescindible per analitzar la realitat complexa en la que vivim, per a intentar aportar solucions útils per a la classe treballadora, per a intentar aportar solucions útils per a millorar també les condicions de vida de la classe treballadora. Per tant, entenem que l'aposta que hem fet avui com a organització és decidida per una formació clara, interna i diria que dinàmica de la militància. L'aposta que fem també com a organització és per feminitzar-nos, per també lluitar internament contra les conductes patriarcals que es donen no només en el si d'aquesta organització, sinó en el si dels moviments i sobretot a la societat. Feminitzar l'organització no és un eslògan, passa perquè les dones fem una passa endavant en la responsabilitat als llocs polítics, passa també perquè els nostres companys facin una passa endarrere i per tant renuncien als seus privilegis en aquells espais on ho puguen fer, on ho hagin de fer, que és a les nostres assemblees. Passa per fer del feminisme un plantejament central en la nostra acció política i passa, en definitiva, per creure'ns el que totes diem. Les dones no som una part del poble, no som un apèndix del poble, les dones som el poble. La nostra emancipació és una emancipació que revertirà en tota la nostra classe. I sobretot ens toca créixer. És una cosa que nosaltres estem poc acostumades a fer i que sovint costa. No volem créixer de qualsevol manera, volem créixer com sabem fer-ho, des de la lluita i des de la implicació, des de la consciència de la implicació política per a canviar les nostres vides i sobretot des de la visió que és imprescindible que les organitzacions polítiques revolucionàries siguin cada vegada més grans per a plantejar-li un autèntic embat a aquest sistema criminal que suposa el capitalisme patriarcal, aquests estats que l'administren com són l'estat espanyol i francès. Per últim, agrair-vos de tot cor i de nou a totes la vostra assistència a l'acte polític i a aquesta Assemblea Nacional, emplaçar-nos a seguir treballant a les nostres assemblees de base com ho fem amb el millor de nosaltres mateixes,
enviar una abraçada fortíssima a les antifeixistes absoltes i a les no absoltes en el darrer judici que hem tingut i agrair-los per tant que hagin plantejat aquest embat polític com una lluita central dins dels nostres moviments, agrair a totes les persones citades per les vagues l'1 d'octubre i tota l'acció política que hem fet, agrair-li a l'Anna també el seu missatge de suport i agrair-vos a totes i tots fer d'aquesta organització un espai útil, un espai sa per a militar, un espai imprescindible en la lluita per l'alliberament de classe, de gènere i del nostre poble. Entre totes, ara més que mai, endavant, visca la lluita feminista als països catalans, visca el socialisme als països catalans per la independència plena i total i sobirana dels països catalans. Gràcies.